Obrim la plana internacional amb el president dels Estats Units, Donald Trump, perquè ja ha començat el judici polític contra ell. En aquests moments, el Senat celebra la primera jornada que servirà per establir com es desenvoluparà el judici polític. Durant aquesta sessió s'han visualitzat materials audiovisuals com a proves de la investigació en què apareix Donald Trump fent declaracions a la premsa. Els advocats defensors de Trump han demanat al Senat, controlat pels republicans, un judici ràpid. També Trump és el tercer mandatari nord-americà que s'enfronta a un procés de destitució.